I donant-vos gràcies al partir i al donar als seus deixebles el dia. I la terra són plens de De fet, ja fa 2 anys vam treure tot el que és les guies i els itineraris culturals, amb la qual cosa, evidentment, l'església de Sant Romà, de la seva arquitectura i siguent una de les més velles que tenim aquí en camp, té un pes específic important, i dintre de la ruta de les Bons, culmini aquí la ruta, amb la qual cosa, evidentment, continuem apostant per aquest turisme i la prova d'això és que continuem celebrant, diguéssim, les diades, no solament a Sant Romà de les Bons, sinó també a Sant Romà de Vila, Sant Romà de la Mosquera, és a dir, una mica totes les esglésies que tenim per aquí en camp. Tornem a empenta, aquest any tenim joventut nova, tenim nois i noies nous i noves, i estem realment contents perquè veiem que a poc i mica en mica tenim relleu generacional i els grans ens podem deixar una mica ja pas als més joves, que és com hauria de ser.